El govern endureix les restriccions després que els contagis continuïn augmentant a les Illes Balears. La presidenta del govern s'ha reunit avui amb els Consells Insulars, la Felip i l'Ajuntament de Palma per acordar les noves mesures i a hores d'ara no es descarta res en funció de l'evolució de la pandèmia. Maria Antònia Serra ha seguit la trobada. Maria Antònia, bon dia. L'executiu reconeix que la situació ha empitjorat. Què és el que es preveu en aquesta nova resolució? Bon dia. La resolució que entrarà en vigor divendres prohibeix fumar a qualsevol espai públic, encara que es pugui mantenir la distància de seguretat, i limita les trobades socials a un màxim de 10 persones. Aquestes noves restriccions també inclouen el tancament de platges i parcs durant el vespre i la reducció d'aforaments a esdeveniments públics, entre d'altres mesures que s'aniran detallant en els propers dies. La presidenta Francina Armengol ha comparegut acompanyada de la consellera de Salut, Patricia Gómez, i ha dit que de moment no es planteja demanar l'estat d'alarma per a Balears, però ha dit que sí, ha reconegut que s'estan estudiant restriccions de moviment per a la població. Armengol, amb un to molt seriós i molt dur, ha tornat a demanar a la ciutadania que compleixi aquestes normes, que sigui responsable, perquè aquesta és l'única manera d'aturar aquest virus. De fet, en aquest sentit, Armengol ens ha informat que ha demanat a l'estat espanyol un reforç amb efectius policials per assegurar, per controlar que es compleixen totes aquestes mesures. El govern limita les reunions socials a un màxim de 10 persones. Serà obligatori dur mascareta als centres de treball i a llocs culturals. També s'amplia l'obligatorietat als passatges marítims. Les platges i parcs estaran tancats als vespres i no es podrà fumar a la via pública, encara que es pugui mantenir una distància de 2 metres. A més, es redueix la capacitat de bodes, enterraments i mercats al 50% i es prohibeixen els prostíbuls. No es descarten reduccions de mobilitat. Estem estudiant també altres mesures, que no vol dir que hagin d'anar aquest divendres, sobre les reduccions de la mobilitat de la ciutadania, perquè entenem que aquest és el problema més gros que tenim a sobre dels nous contagis. L'executiu reconeix errades, com per exemple no haver estat capaç d'arribar a tota la població. Francina Armengol assumeix la responsabilitat en primera persona, però fa una crida a la responsabilitat i demana evitar aquelles trobades que no siguin entre convivents. Sé que prendre restriccions d'aquestes significa sacrificis econòmics per molta gent, significa sacrificis socials per molta gent, i sé el que significa per la població és no poder abraçar en el que tu estimes, o no poder veure tots els amics que vols, o no fer-ho en la normalitat que a tots ens agradaria. Però en aquest moment hem de ser més responsables que mai. El govern assegura que l'aïllament és clau per evitar els nous contagis, però a hores d'ara no veu que sigui adequat demanar l'estat d'alarma, com proposa Sánchez a les comunitats. Hem millorat en aquests 2-3 darrers dies. Des de diumenge el nombre de casos se situa al voltant del 200 i poc. No 2 setmanes, sinó 2 o 3 dies només. Llavors, des del meu punt de vista, és molt prest, encara per poder dir que la situació s'ha estabilitzat. Això és una afirmació que encara no se pot fer ni molt manco. La taxa de positivitat es manté a les Illes, situant-se entre el 10 i el 12%. Pugen els ingressos respecte d'ahir i passen a 253. També augmenta l'ocupació de l'UCI en 39 persones hospitalitzades. La comunitat té una capacitat per poder acollir 1.300 ingressos i 300 a la unitat de cures intensives.